tenint en compte que els artistes plàstics, els que jo coneixo a Nova York, que exposen en grans formats, no paren de crear-se problemes materials, i jo vaig ser un d'ells, doncs la pràctica de l'acció i de l'autogestió et soluciona aquests problemes, perquè ja tu fas la teva mesura, no et fabriques particularment masses problemes materials. Aquí era una miqueta diferent, perquè aquí hi havia una escena, als 80, que jo encara la vaig tractar, hi havia una escena molt important de poetes, rapsodes, com l'Enric Casasses, el Jordi Pope, i polipoetes, com el Xavier Sabater, que va ser l'introductor de la polipoesia a Catalunya i després de la resta de l'Estat. Hi havia una escena molt... el Calleja, Josep Calleja, el Xavier Canals, tota una sèrie de poetes, no?, que feien aquest paper de l'art en viu, una miqueta. Acció, o sigui, la Fura dels Baus, per exemple, estaven actius als 80, però per mi no tenien un atractiu especial com per jo dir vull fer coses així. I suposo que també hi havia una altra cosa que m'interessava, que lliga directament amb el que fem als 90 nosaltres, és l'autoedició, l'autoorganització. O sigui, el Casasses va tardar molt de temps en publicar un llibre. Anava ell amb quatre fotocòpies als cafès i llegia els seus poemes. I després, potser, fotia una grapa i, no sé, t'ho venia per 100 pessetes, no? Que era el que en aquell temps. La nostra lluita, el nostre plantejament, no era tant el llenguatge, que havia sigut la gran preocupació dels 70, ni tampoc el discurs explícit de la denúncia política, com va ser, per exemple, el cas del grup de treball, o Arts and Language, o aquesta gent que també està, no? Sinó que la nostra qüestió era el compromís implícit. És a dir, tu pots comprometre políticament de forma explícita. Jo a vegades ho he fet i m'he ficat a política, vaig estar en un partit i he fet moltes coses explícites. No tinc cap vergonya en fer una pancarta i en fer una campanya per un partit, no? Que així jo hi crec i ho vaig fer. Però el compromís explícit és una anècdota de la vida. El compromís implícit és molt més profund. És a dir, si jo sóc anticapitalista i anticonsumista, el que no té sentit és que faci una obra superaparatosa amb grans mitjans i amb grans recursos, perquè tinc aquí una contradicció profunda. I això va ser una cosa que crec que més o menys la Nieves Correa, el Jaime Ollaure, el Rafa Lamat, el Nelo Vilar, el Nel Amar, tota aquesta gent, els que sintonitzàvem, compartíem d'una forma genèrica, però molt, molt forta, molt, molt convençuda. Per això fèiem coses que no eren tangibles moltes vegades, o que eren les famoses fotocòpies en grapa del Nel Amaro, o potser doncs, algunes restes d'acció que cabien en una capsa. O sigui, jo parteixo de la base de que en qualsevol lloc hi ha les coses adequades per fer alguna cosa des de la qual tu puguis vehicular la teva proposta artística. No cal forçar la matèria, no cal forçar els transports. I aleshores també això també va amb les emocions, no? Vull dir que si l'accés de l'emoció, l'emoció traumàtica, brutal, hòstia, aquest tio el que fa, jo no faré mai res que no pugui fer qualsevol persona. Que el millor límit és dir, hòstia, no vull fer el ridícul, no? Però, és a dir, jo tot el que jo faig sempre són coses que són bastant factibles de fer per qualsevol persona amb unes condicions físiques normaletes, no? Per tant, no faré mai res que sigui extremadament complicat, ni extremadament perillós, ni extremadament dur. Això és un principi d'ecologia emotiva, per exemple.